Comencem. Roda de premsa, Manolo Márquez. Preguntes? Manolo, suposo que molt satisfet amb el resultat i sobretot amb la reacció de l'equip. Sí, la veritat és que hem fet... és que hem jugat contra un equip molt bo. Un equip que sé que ha pujat aquest any, però jo crec que el Júpiter és la demostració de que donar continuïtat a un entrenador que sap treballar i que sap fer bé les coses a la llarga, tot i que va patir un descens, però crec que ha fet 3 o 4 ascensos. Jo crec que el Juanjo va agafar l'equip a primera regional. Es va pujar a tercera, és veritat que va baixar, però ha tornat a pujar. Tenen una quantitat de mecanismes que la veritat és que a la primera part ens han superat, jo diria que per tot arreu. L'equip ha jugat molt millor el Júpiter la primera part i nosaltres a la mitja part hem dit que o vamos a la heroica, és a dir, apretar-los a dalt i que sea lo que Dios quiera. És igual perdre per 1 que per 2 i avui ens ha sortit bé. Fins i tot després del 2-2, que en teoria has d'acusar el cop i un altre cop hem tornat a fer el 3-2. Jo penso que ha estat un partit vibrant, con el topicazo de mitja part per cada un i el resultat podia haver estat empat, però afortunadament per nosaltres hem pogut guanyar el partit. Què és el que ha canviat entre el primer i el segon temps? Perquè el Sandro, tu la sensació que tenia molts dubtes, que no acabava de trobar-se còmode, s'hagi trobat, si no còmode, sí que amb més confiança, amb més sensació d'escolta, això ens sortirà bé. Jo crec que ha sigut un problema meu, els he dit a la mitja part. Jo crec que tu quan parles de l'equip contrari, durant la setmana, has de... sempre t'has d'esperar la millor versió de l'equip contrari. Llavors, jo penso que potser els he fotut una mica la por al cos, perquè jo he vist jugar al Júpiter al camp del Rubí i a mi em va semblar uns mecanismes tremendos, jugant des de darrere, els dos centrals oberts, el pivot que ve a recollir, els dos mitges puntes cap a dintre, els dos laterals molt profuns, si tenen problemes tenen la pilota de llarga pel cuco, el Pau d'Arbre aquest per l'esquerra és un punyal, i la veritat és que a mi em va encantar, i allà van guanyar el partit en el minut, pràcticament va centrar el Rubí i va acabar el partit. Llavors potser ho penso, que el Júpiter és un equip super treballat, el qual demostra el que he dit abans, de la continuïtat d'un molt bon entrenador com el Juanjo, i la segona part hem dit o vamos a por ellos o si no ens fotran un rondo aquí. La segona part estàvem com porucs, la primera part estàvem amb molt de respecte, tot i així ens han agafat el 0-1 amb un contraatac, o sigui, ens han agafat 4 contra 3, una cosa d'aquestes, i han fet un gol molt ben entrenat. I la segona part jo penso que l'equip ha donat 2 o 3 passes endavant, ha estat molt més agressiu, hem apretat molt més a dalt i a sobre hem fet uns golassos, perquè la veritat és que els 2 gols del Kevin han sigut 2 golassos. I després l'Aumatell, com sempre. Aquest és l'Aumatell que coneixem sempre, no? Aquest jugador que sempre està amb la canya preparada. Manolo, després del partit de Palamós comentaves que tenir 4 punts a aquestes alçades era un regal. Tenir-ne 7 ara, què és? 2 regals. Era un regal de la setmana passada i un més aquest, 2 regals. L'equip, jo crec que és, torno a dir, ara mateix és per treure's el barret que aquest equip amb la pretemporada que ha tingut, a més l'estem pagant. Estem tenint les típiques lesions de pretemporada. Yahweh, petita lesió que no et permet jugar aquest partit i sí et permet ja entrar una altra vegada a competir la setmana que ve. Hugo, igual la setmana passada. Payan ja veurem, també ha acabat tocat. Dani Guerrero ha acabat tocat. Jo penso que en algun moment això ho acabarem pagant. És veritat que estan venint jugadors i que tot això els resultats ho dissimulen i estem supercontents de portar 7 de 9. La veritat és que l'entrega dels jugadors, jo els he dit, els que em coneixin ho saben. Jo si el partit hagués acabat 2-2 els hagués felicitat igual, perquè el canvi d'actitud de la segona part a la primera ha sigut molt, molt gran. M'agradaria que parlessis d'un jugador, de Kevin Gissi, que abans no el coneixíem, nosaltres que ja no l'havíem vist, i de cop i volta porta 3 gols en 3 jornades i pràcticament ho remata tot. És un jugador que té gol. Aquest jugador és un jugador aquí desconegut, però és un jugador que ha jugat a Europa League amb el Servette de Ginebra.
És veritat que ha vingut a Espanya i no ha tingut sort, a l'Alcoyano va començar el filial, era molt jove, no va tenir sort. L'any passat a Badalona, quan un altre gran entrenador, el Manolo González, va decidir donar-li la titularitat, en els 4 últims partits de Lliga va fer 3 gols. I he parlat amb el Manolo, i el Manolo, una de les coses que no està molt segur és si realment, els dubtes que tenim sempre els entrenadors, si encertes o no encertes, quedant-te o no quedant-te aquest jugador. A nosaltres ens dona molt, sobretot a casa, els partits, a camps grans li costa més, però a casa, que és jo crec que les mesures del Narcís Sala li van perfectes amb ell, perquè ja, ha fet els 3 gols aquests, els 3 els ha fet a casa, i a més que és molt bon rematador, és molt bon rematador, va molt bé de cap, amb els peus, tot i la seva alçada, no és un jugador torpon, és a dir, té certa qualitat, i l'únic és que si li hem de posar un pero, com tots els davanters, quan es tira 3 o 4 partits sense marcar, perquè això ho sé de companys del Badalona, jugadors del Badalona que jo he tingut abans, s'obsessiona una miqueta. Ara està, lògicament, ara està eufòric. Ha fet 3 gols, pràcticament. Els gols de la victòria, el dia del Masnou de la victòria, avui els de la remuntada inicial. És un jugador que ens ha donat molt i a més és dels que està sencers de moment. Dissabte que ve Sant Feliu en canvi de xip, no? Un equip diferent. Sí, un camp diferent. Té algunes similituds. Un entrenador que porta 9 temporades, aquesta crec que és la 8ª o la 9ª d'Andrés. Sí, un altre equip que intenta jugar. L'any passat les van passar magres al final de tot, després de fer una molt bona temporada, els últims partits van agafar una ratxa molt dolenta que van estar a punt d'acostar-se a la categoria, però té molt mèrit el que fa aquell equip perquè és un pressupost baix, és un equip... Juguen bé, també és un equip vistós també de veure jugar, tenen molta velocitat a les bandes, un altre equip com tota la tercera divisió. Vindrà aquí el Granollers i us diré que són fantàstics. I aquest problema és el que he tingut amb els meus jugadors, de dir-los que tots són fantàstics i la primera part, no sé, potser m'he passat, però és que jo penso que el Júpiter juga molt bé, per exemple. Canviaràs el discurs, doncs? És que no pots, no sé quin entrenador li vaig sentir, que tu sempre has d'esperar-te sempre la millor versió. El que passa és que també has de saber que els altres contraris juguen contra el Sant Andreu. Vull dir, si no tens aquesta personalitat... Avui, quan estava veient l'escalfament, hem comentat amb el cos tècnic, hòstia, no teníem bones vibracions amb l'escalfament. Estava la gent una mica... estava apagada, el Dani Guerrero era l'únic que realment estava una mica tirant del carro allà, els altres estaven una mica collonits, i efectivament a la mitja part s'ha vist que... El 0-1 jo penso que reflectia perfectament el que havia donat la primera part. Veient avui la banqueta, semblava una banqueta de tercera divisió, amb opcions, amb recanvis. T'ha arribat Domi, t'ha arribat Brian Canalejo, que per cert també et demana una mica com l'has vist aquests minuts que ha tingut. I a part d'això, si són els darrers fitxatges o encara ha de caure alguna cosa més? Jo crec que seran els darrers fitxatges, crec. Perquè crec que l'economia, tot i que aquests 2 fitxatges han sortit a un preu que molts equips els agradaria tenir aquests 2 jugadors amb el que han costat, i la veritat és que Brian ha estat francament bé, el que dius tu, la banqueta, fins i tot hi ha hagut un moment que estava a punt d'entrar el Domi amb 2-2, però justament en aquell moment ha vingut el Dani Guerrero a dir que tenia unes molèsties a l'abductor. Justament en aquell moment hem fet el 3-2, no sé si us heu adonat, però estava el Domi just per entrar al camp en aquell moment. I llavors hem enviat el Domi allà, i quan hem vist que han posat el Sergi Pérez allà per penjar pilotes al final, el canvi estava cantat, que era Noguera. Uns minuts pel Noguera sortir a marcar l'home al Sergi Pérez, els últims 2 minuts i descompte, aguantar com fos i 3 punts. El Juanjo abans s'ha queixat una mica de l'acció del segon gol, que hi havia el Josu a terra. Com ho has vist tu des de... Jo el Josu també l'he vist a terra, però de veritat... No. És que estava davant meu.
però t'ho dic de veritat, no he vist falta amb l'acció de Yosu, no he vist falta. I després l'altre entraríem en el de sempre. Nosaltres hem continuat i hem fet gol en aquella jugada. Ja sabeu que ja la setmana passada també, quan em pregunteu a favor o en contra dels àrbits intenten fer-ho el millor possible. O sigui, després veus les imatges després, per exemple, aquesta setmana hem vist el tema de Palamós i l'àrbit no ho fa volent, però hi ha un penal a Kevin molt clar, vist per la tele, hi ha un fora de joc que el xiula Nau Matei a Palamós, que se'n anava sol a la porteria tal, i després hi ha un possible penal a Agi. Vull dir que si hi hagués mala fe, xiules el penal la setmana passada contra el Palamós o a favor del Palamós i ja està. Jo penso el mateix de sempre, s'equivoquen, igual que nosaltres ens hem equivocat guanyant 2-1, hem perdut una pilota en la sortida de la pilota i ells han fet el 2-2. I segurament s'hauran equivocat en alguna jugada que els haurà costat algun gol, però és que això és el futbol. I és que no val la pena més discutir amb el tema arbitral perquè no vas enlloc.